Cap a on ens portes avui, Clàudia? Anem al barri, al districte de l'Eixample, Barcelona, antiga esquerra de l'Eixample. I si et dic celler de Can Roca, et dic Tickets, et dic Bulli, sona bé? Sona bé. Sona bé, oi? No sona bé, sona molt bé. Doncs el xef del restaurant on anem avui, que es diu Can Marlau, és el Ferran Soler, que ha passat per cuines d'aquesta alçada i fa 3 anys, ara farà 3 anys, va obrir Can Marlau. És un restaurant que és un espai gastronòmic, com es fa descriure ell, i segurament per allò que també comentava el Lluc de la conciliació, ell podria segurament haver aspirat a una estrella i ha decidit fer una cosa una mica més propera, apostar per la cuina amb el cor i la cuina de l'àvia, i té un restaurant on obre sobretot els migdies i els matins per fer esmorzars de forquilla i algunes nits de la setmana, però no totes. Molt bé. I escolta'm, m'agrada, perquè sí que és veritat que ells mateixos ho posen en valor, i una mica amb el que deia en Lluc, ell ha començat l'entrevista dient, hòstia, els meus inicis van ser a Can Jubany, no? I sort que a la teva vida passa un Jubany, passa un Ester de Can Roca d'Esponellà, o passa, en aquest cas, com bé has dit, un Tickets, un celler de Can Roca, i quin és l'altre? Un Bulli. I un Bulli. Clar, aquí tu agafes uns coneixements que després és important poder compartir-los, però que no cal que hi hagi aquesta aspiració mediàtica o de reconeixement, no?, que pot hipotecar, això que deies, Clàudia, m'agrada que ho hagis dit, que pot hipotecar tantes coses a la vida, no? Totalment. De fet, és veiem, si voleu, una mica de tastet de la seva cuina, però és un restaurant que a tots ens agradaria tenir-lo al costat del despatx per anar-hi al migdia. Aquí tenim això és un capipot amb samfaina? Sí, això és capipot amb samfaina. És un plat que surt de la carta just ara perquè canviem de temporada, com cuinen amb molt producte de temporada, la samfaina, que és freda, sortirà ara de la carta, però es mantindrà el capipota a descobrir. I he vist aquests fideus, disculpa'm, jo soc fan dels fideus en qualsevol de les seves vessants. No és el primer dia que recomanem fideus a la cassola. Ja havíem parlat d'altres restaurants amb fideus a la cassola. Aquests fideus a la cassola, fets amb cap de gamba de Palamós i cap de galera, són els fideus de l'àvia. Són realment la recepta dels fideus de l'àvia d'en Ferran, i és un dels plats estrella del restaurant. Deliciós. No, clar, el que fa rabieta és veure l'anella. Mira com ha agafat la cullera ella. Escolta'm, jo soc molt fan dels fideus a la cassola i soc molt fan de que algú sigui capaç de reproduir receptes, ja siguin de l'àvia, la tieta, la mare, o que sigui. No sé si estàs d'acord, Lluc, que necessitem restaurants i gent jove que assumi aquest carro de tot això que estem parlant de cuina catalana. Jo sempre ho dic perquè al final, o sigui, ara cada 10 restaurants, 8 fan el mateix, o sigui, amb tots els respectes, i molt ben fet, però ja està bé de l'estic tàrtar, dels nachos, de les anxoves, els boquerons i la torradeta amb mantega fumada. T'has oblidat el brioix. El brioix també amb l'estic tàrtar. Ostres, porta'm uns fideus, unes llenties estofades, o... Puc tirar una mica per casa? Clar que sí, home, i tant, només faltaria. El meu plat preferit, que al final el meu cosí l'ha ficat a la carta del restaurant, que el coneixes, el meu cosí, l'Eduard de Masmonells. Home, i tant. Són macarrons amb cap i pota, o sigui, plores. L'ha ficat a la carta i surt, i al final, o sigui, cuina de cassola, d'uns bons llegums ben fets, realment ho trobo a faltar. O sigui, i ara em sap molt de greu, però a vegades ha vingut gent a Vic, gent de fora que no coneix el pa amb tomàquet amb embotits, i quants llocs vas a menjar pa amb tomàquet amb embotits? Tenim aquest drama al país, Tenim aquest drama al país. Totalment d'acord, és veritat, A mi m'agraden molt els fideus aquells que estan foradats per dintre. Que fan que el suquet queda per dintre. Però jo, mira, en Lluc ha llançat una pedra, i espero que la Clàudia i tot l'equip i tots els que estem aquí siguem capaços de muntar una excursió a veure l'Eduard de Masmonells i menjar aquests macarrons. I no vull que quedi, amb això s'ha dit en un podcast. No. Nosaltres muntem el dia. Si ell està a Mèxic bevent mezcalitos perquè l'han cridat per anar d'això... Jo vinc. Vindràs. Vale. Això no s'ho salta. Hem d'anar junts. Organitzarem una excursió. Si algú del públic aquí present vol venir-se amb nosaltres, muntarem una excursió a menjar aquests macarrons. Farem la macarronada amb cap i pota. Que bo. Clàudia. I jo agafo el compromís de parlar de cigrons. El proper dia parlarem de cigrons. Em sembla bé, també. Sí. Parlarem de cigrons a Barcelona i parlarem de cigrons a Osona.
Agafo aquest compromís. Perfecte. Ui, aquí ja comença a haver-hi pique, eh? Escolta, No, pique no, al contrari. Un mes positiu. Pel dia del jardí parlem de porc, si vols. Un mes passa ràpid. T'has compromès, Clàudia? Mira, és que avui he dinat uns cigrons que he pensat, us ho he d'explicar un dia. I no ens ho diràs avui. No, avui no us ho diré, Vale, perquè això igual no em truqueu al proper. I aquí... Si tens clau, tu ja tens clau d'aquí. Escolta'm, fideus... Hem parlat de... No sé si has parlat d'aquesta tonyina que he vist a pantalla, però tenia molt bona pinta. El bonítol, sí, perdona. Jo volia dir una cosa, agafant el fil que crec que és interessant, i crec que ho hem comentat en algun programa, que on hi ha àvies hi ha màgia. I la cuina catalana té una cosa que la fa molt especial, que és que hi ha tantes receptes com àvies, mares, tietes, pares, avis, tiets, que sempre diem àvies, mares, tietes, hi ha. Llavors no hi ha dos fideus a la cassola igual, no hi ha dos cap i pota igual, i crec que això també fa que la nostra cuina sigui singular i sigui tan especial. I per això, que ja existeixin projectes com el del Ferran, donen també valor i identitat, en aquest cas, a la ciutat de Barcelona. Valor, identitat i reconeixement. Que moltes vegades ens oblidem d'on ve tota aquesta cuina. D'on ve d'aquesta cuina, i saps que aquí hem sigut molt tossuts i serem tossuts amb això, en reconèixer el paper de la dona a la cuina. Que moltes vegades, n'hem parlat diverses vegades en aquesta casa, que moltes vegades no s'hi dona el reconeixement que hi pertoca. Per qüestions vàries hi ha les dones que hi ha a l'ofici ara mateix, però estem on estem gràcies a que totes aquestes dones han alimentat famílies senceres. I això s'ha de... I la quantitat d'hores que han dedicat, perquè al final és una cuina lenta, que requereix d'hores, i crec que és al final el que fa que sigui un producte brutal. Però ja es donava per fet, és que és això, que ja es donava per fet que per fer un bon àpat has d'estar moltes hores. Sí. Abans havia el xup-xup, i escolta'm, en quin moment del xup-xup està aquesta secció tan ben parida de l'hort a la taula, que ara sí que ho he dit bé. Sí. Les postres, un flam amb xocolata, que hem vist abans, també projectat en pantalla amb gelat de xocolata, també. I un 3 llets, que és obligatori, que el baixeu a tastar, que hi anem tots junts. També, excursió. L'agenda no donarà, però... No donarà. Tenim tants pendents que al final... Sí, tenim algun pendent que és imperdonable que no haguem anat, però a la llista de llocs per anar-hi. Totalment. I un ratolinet, m'ha xivat que avui la teva secció vols acabar-la d'una manera més dolç. No, ja és dolç això que ens has ensenyat, ja és dolç que un 3 llets, però tens ganes d'explicar-nos més coses. Avui, a més d'una altra recomanació, vull fer una invitació. I amb el millor xocolater del món a la taula, no podia ser d'una altra manera. Vaig tenir l'ocasió de visitar Fargues, que és una xocolateria que hi ha a Barcelona. L'any vinent complirà 200 anys a la ciutat. Es va traslladar a l'any 2016, si no m'equivoco, de local, però segueix existint, està al carrer del Pi. Tenen obrador propi, treballen la xocolata a la pedra amb un molí de pedra, que és un dels més antics, si no el més antic encara en funcionament a Catalunya, i que és també una manera de reivindicar el que sempre faig i el que sempre fem, que és reivindicar la nostra identitat. I llocs com aquests ajuden a construir ciutats i ajuden a construir la identitat, en aquest cas, dels barcelonins i les barcelonines, i tantes històries que hi ha, segur, d'avis, de pares, de fills que han baixat a la Fargues a comprar xocolata. I per això, des d'aquí, la meva reivindicació i la meva invitació a tots a anar-hi, amb el lluc a la taula, evident. No sé si coneixies Fargues. Sí, al final, i crec que projectes així, perquè ja no són només negocis, són projectes de vida de, suposo que 3 o 4 generacions, o 5, crec que és superpositiu pel país, per la gent del país i per l'ofici en si també, perquè si algú així aguanta, crec que és perquè estimem i valorem l'ofici i que ho hem de valorar en aquest sentit. Jo només puc dir una cosa, si parlem de Google Maps i que no falla, ara ja et posaré les 5 estrelles. Avui et poso les 5 estrelles. Recomanació, perquè jo aquests fideus... Sí, avui, jo també. Adelanto que somiarem aquests fideus avui. Cap de gamba de Palamós. És que cap... Bueno, sí. A més, que el jefe està fent dieta. O sigui, ja et dic jo que no dormirà. La gamba de Palamós no engreixa. No engreixa, i aquests fideus... A més, buida la butxaca. Estic a dieta... El que sumes d'una banda ho buides de la butxaca, perquè la gamba de Palamós... Tela com pica, com està picant darrerament. Tenim un... No diré un problema seri amb la gamba de Palamós. No tenim un problema seri amb la gamba de Palamós. No ho diré. Ho diré, però ja ho he dit. Sí, però estem en un moment on la gamba de Palamós estarem uns dies sense menjar-la, cupos ja fets, veda, que és el que toca, que és el que toca. Però avui parlava precisament amb un productor de carpaccio de gamba de Palamós, que és Antoni Izquierdo, i clar,
la gent vol menjar carpaccio de gamba de Palamós. Perquè la gent no és tonta. I, escolta'm, no és que no hi hagi gamba, que s'ha de fer aquest peron, que és obligatori perquè tinguem en un futur, Però és que no passa res. No pot ser que sempre podem menjar qualsevol gambes tot l'any. A veure, no... Defensem també el producte de temporada aquí. I la cuina en producte de temporada. Com sempre, com sempre. Com sempre, però falta consciència amb això. Sí, mentre arriben les gambes menjarem bròtola. Escolta'm, és el que toca. I sardines que són molt bones, també.